este vídeo trobaràs una guia ràpida i molt clara de tot allò que has de conèixer per preparar la prova objectiva de la unitat 1 i la unitat 2 sobre sostenibilitat i reptes globals. Ací parlarem dels conceptes clau que t'ajudaran a entendre i respondre a les preguntes de la prova. En primer lloc, convé saber la definició de sostenibilitat, satisfer les necessitats actuals sense comprometre les futures, seria una bona definició, i entendre l'equilibri entre medi ambient, economia i societat. Un altre concepte clau és el del desenvolupament sostenible. Conèixer i saber què va aportar l'informe Brundtland, dominar i saber els 17 ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible, i reconèixer alguns dels més importants, per exemple, ODS 3, el de la salut, ODS 6, relacionat amb l'aigua, el 12, consum responsable, i el 13, el d'acció climàtica. Serien alguns exemples. Després, és molt important saber què són els ASG, és a dir, els tres pilars: A, ambiental, S, social i G, governança. Marcs internacionals, saber què és i què busca l'Acord de París, conèixer per a què serveixen els marcs que orienten les polítiques climàtiques i socials. També trobem conceptes clau de comunicació en sostenibilitat, per exemple, el greenwashing, que significa, o també el social washing. El concepte de materialitat i riscos, entendre els conceptes de materialitat financera, la materialitat d'impacte i, com no, la doble materialitat. Saber que els ASG ajuden a detectar riscos i oportunitats per a empreses i organitzacions. I la segona part tindríem el segon resultat d'aprenentatge relacionat amb els reptes ambientals i socials. Tenim canvi climàtic, emissions de gasos efecte hivernacle, GEH, l'augment de les temperatures. D'altra banda, pèrdua de biodiversitat i els efectes sobre els ecosistemes i l'alimentació, contaminació de l'aigua, del sòl i de l'aire, la desertificació i degradació del sòl, amb la crisi hídrica, water gap, que hem vist en alguna activitat, i entendre què és la pluja àcida i què la provoca. Pel que respecta als reptes socials, conèixer els conceptes de desigualtat social i econòmica, impactes de l'augment de la població mundial, drets humans, treball digne i condicions laborals. Un altre punt, la interrelació entre reptes, que són els trade-offs, compromisos entre si millorem un aspecte pot ser que tinga un impacte negatiu en un altre, important concepte de trade-offs. I el punt també 2.4, estratègies i accions per minimitzar impactes, per exemple, accions de mitigació climàtica, eficiència energètica, renovable, reducció d'emissions, o l'economia circular, reduir, reutilitzar i reciclar. Les 5 R's podríem afegir ahir. Rebutjar o reparar també. I accions per a un desenvolupament responsable, els ODS, heu de conèixer un poc els principals i saber que el nombre de ODS que hi ha, la reducció de residus, consum responsable, impactes en els sectors productius, com els reptes ambientals afecten a les empreses, indústries i cadenes de subministrament. Si entens aquests conceptes, si els saps relacionar i si pots posar algun exemple senzill, estaràs preparat per a la prova. Recorda, més que memoritzar, es tracta de comprendre per què la sostenibilitat és un model imprescindible per al futur. Ànim!